separa on s'hi recolzen els altres elements. I la carcassa coberta s'hi col·loquen els interruptors i protegeix l'estructura. Els motors. El motor de combustible es fa servir en la majoria de vehicles i també en màquines de molta potència. Funciona amb combustible. Els motors elèctrics funcionen amb electricitat, amb piles, bateries recarregables, etc. Aquí va haver una equivocació. El text va fallar, es va moure. Els mòbils s'encarreguen de passar el moviment que des del motor a altres parts de les màquines. Els circuits elèctrics i electrònics. Són les màquines que funcionen amb energia elèctrica, són un tipus de circuits normalment de petites dimensions. Serveixen per guardar milions de components. El circuit més petit és el xip. Per a la vostra atenció, exactament l'equip dels patufets. Parlau, Esther, parlau, Esther. Va, quan vulgueu. Els sensors permeten treure informació d'una màquina a l'exterior a l'interior. Els sensors de temperatura es pot usar per un radiador que s'encengui automàticament o tapant. Els sensors de llum obren automàticament les portes d'un ascensor. El sensor d'infrarrajos permet controlar un televisor amb el comandament a distància. L'antena fa possible que una màquina rebi ordres des de l'exterior. Indicadors i pantalla. Són els elements en què apareixen informació normalment. Perdó, és que això no sé. Sobre el funcionament de la màquina. Callem la resta, sisplau. Els operadors mecànics. Els operadors mecànics són peces mòbils que tenen i transmeten el moviment i la força d'una part de la màquina. S'uneixen per formar mecanismes. Els operadors mecànics són peces mòbils que es fan servir per transmetre el moviment o la força en les màquines. N'hi ha de diferents tipus. Rodes poden ser llises o dentades. Eixos s'acoplen a les rodes o al motor i giren en el mateix sentit que aquests. Corretges o cadenes que transmeten el moviment d'una roda a una altra. Palanques que transmeten una força al mateix temps de l'augment o la redueixen. Mullers que acumulen l'energia. Manovelles que es fan servir en algunes màquines manuals per iniciar el moviment. Cremalleres que són peces allargades amb dents en què es poden encaixar en rodes dentades o en altres operadors. I també uns d'ells són els engranatges. Els engranatges són uns mecanismes formats per dos o més operadors que s'encaixen entre si gràcies a uns circuits que tenen. Les dents serveixen per transmetre el moviment. Com ara, aquí tenim engranatges i aquí també.